Les 7:23, el Joan Gómez no el tenim, però tenim el Josep Anton Pardo. Anton o Antoni? Què seria? Igual, tu mateix. El Pardo, tu ets el Pardo, ni Josep ni Anton, tu aquí ets el Pardo. No tenim el Pardo, que avui ens parlarà, ja ens ha fet un avanç a la introducció del programa. Parlarem de la Bodega Bohèmia. Bodega Bohèmia. Sí. Jo sempre la recordava del que havia sentit parlar, era una cerveseria, que no sé si hi havia una cerveseria, però no, la bodega era... La bodega era la Bodega Bohèmia. Un templo de la il·lusió, allò. No, ja en parlarem. Mira, escolta'm, la Bodega Bohèmia va formar part d'aquestes nits màgiques del Paral·lel, que desgraciadament tu saps que el Paral·lel inclús s'ha parlat de fer-lo reviure i tal. El Paral·lel no el faran reviure perquè forma part d'una època que ja no existeix i per tant no el faran reviure. Bueno, aleshores, perquè fins i tot aquelles èpoques, tu te'n recordes quan vam parlar del Molino, que jo precisament vaig viure aquelles èpoques, tampoc el Molino és el que era, avui en dia tampoc és allò, és difícil, és molt difícil. Aigua passada no belluga molí, diu que no belluga la roda del molí. Bé, aleshores, jo aquest joc de la Bodega Bohèmia ho recordo com un lloc que era entranyable, molt entranyable. T'hi trobaves bé, anaves allà i t'hi trobaves bé. I era un local, evidentment, cutre. Una cosa més aviat cutre, vull dir, una cosa tot de fotografies d'artistes penjades per la paret i dibuixos i coses i tal. Però que era entranyable. Però una cosa, Pardo, era una pregunta. Era una bodega, però que no sempre hi havia espectacle? O sempre que anaves allà era per prendre-lo i veure espectacle? Ara en parlarem. Bé, parlar de cutre no parlo per les persones, diguem, que allà actuaven com artistes, diguem-ne. Perquè, clar, aquestes persones eren unes persones ja decadents, eren unes persones que s'havien dedicat a la faràndula, però ja eren grans, i aleshores ells allà tenien un mitjà de vida i era l'última possibilitat que ja tenien dintre d'aquest món. I aleshores la gent que anaven allà, degut a això, els hi teníem un gran respecte i com et diria allò, inclús una estima. Per tant, sempre la convivència lectora amb el públic va ser molt bona perquè sempre ens vam respectar mútuament i a més ja et dic, jo guardo molt bon record de tota aquella gent. Bé, llavors ells, el Molino, per exemple, quan parlem del Molino, ja és diferent, perquè el Molino era un lloc que, què et diré jo, els actors, recordo, per exemple, del Gran Johnson o de l'Escamillo, per exemple, que aquests sí que anaven una mica a fer la provocació al públic perquè el públic formés part de l'espectacle. I llavors, clar, si tu entraves, com es diu vulgarment amb els toros, al trapo, llavors, evidentment, depèn la forma que tu entraves, ells sabien molt més que tu i a més tenien una rapidesa de contestació impressionant i segons veien la persona com enfocava les bromes, tenien una forma d'actuar o una altra forma. Això és natural també, no? Bé, aleshores, tornant a la Bodega Bohèmia, els inicis, per exemple, d'aquest lloc, això va ser sobre el 1920. Això es va crear una botiga de comestibles al carrer Conde de la Salto, número 11, el que avui en dia es coneix pel carrer, diguem, pel carrer de Nou de la Rambla. I això era exactament el número 11. Aleshores, això tenien, sobretot el que tenien, eren molts embotits de molta qualitat, en fi, una botiga de comestibles molt ben muntada, amb productes de qualitat. Aleshores, aquest lloc tenia una gran sala interior i en aquesta gran sala interior es va començar, en primer lloc volia dir que es va crear aquesta botiga amb el nom de Celler Bohemi. Aquest va ser el primer nom que va tindre. I aleshores, aquesta gran sala que tenia interior, hi havia aficionats, artistes aficionats, novels, que feien sarsuela, que feien màgia, que feien imitació d'artistes famosos de l'època, o sigui, per exemple, transvestits i coses d'aquests tipus es feien, i aleshores,
allò va anar començant a entrar gent i va anar començant a crear-se un ambient i fins que arriba l'etapa de la Guerra Civil. Aleshores, quan ja passa la nostra Guerra Civil, anys 40, ja això canvia totalment. Això llavors ja comença a conèixer com a bodega Bohèmia, ja no s'entra pel carrer del Nou de la Rambla, sinó que s'entra pel carrer Lancaster, i això, ja et dic, va ser sobre els anys 40 ja, sobre els anys 40. Bé, era un lloc molt turístic del barri xino, va començar a anar gent, perquè primer ho coneixien una quantitat determinada de persones, però ja es va començar a conèixer i tal. Què va ser abans, la Bohèmia o el Molino? Ho saps? És que ara tinc dubtes, no sé si era la mateixa època o no. No recordo jo, no t'ho he mirat, t'ho puc dir, però no t'ho he mirat perquè no recordo jo quan va aparèixer el Molino, però ja et dic, és dels anys 20, la Bohèmia és dels anys 20. Aleshores, bé, l'etapa, a partir dels anys 40, comença ja a haver una mica de ressorgiment de la bodega Bohèmia, fins que ens apareix el gran Gilbert. I el gran Gilbert va ser una revelació que va aparèixer allà i que aquest senyor va estar 20 anys actuant. O sigui, el gran Gilbert va començar a 1950 i va acabar a 1971. O sigui, es va acabar. Aquest senyor era un home que havia estat a molts països del món, havia estat a l'Argentina, havia estat a Brasil, havia estat a França, i al final, possiblement ja l'home, ja amb una edat ja començava a ser una mica grandet, va pensar tornar a Barcelona. Aquest senyor havia nascut a Igualada, era fill d'Igualada, i exactament es deia Joan Massó Gilbert. D'aquí ve el gran Gilbert. Perdó, he dit Igualada, a Figueres. Era Figueres on aquest senyor va néixer. És que es pot confondre Igualada amb Figueres. I va ser el 1885 que va néixer aquest senyor. Bé, era un senyor que es presentava... tenia una empremta especial, era un home que treia, i era un home que sortia satisfet d'allà, de veure les seves actuacions i tal. I a principis, com dic, a principis de 1950, l'home es va establir allà, i va ser realment un ressorgiment important de la bodega gràcies a la presència d'aquest senyor. Anava vestit sempre en frac, anava elegantíssim, anava amb un pom de flors posats a la jaqueta al frac, bé, i un home d'una elegància. I a més es caracteritzava perquè aquest home es feia un tupé i sortia amb un tupé en l'aire, perquè ell de jove havia sigut perruquer de senyores, per tant ell s'arreglava el cabell i tot això. Bé, el Gilbert què feia? Era un gran imitador d'artistes de l'època. O sigui que, per exemple, aquest senyor igual t'imitava, què sé jo, la Flores, com t'imitava a qualsevol artista femení o masculí, és igual. Bé, aleshores, amb aquesta bodega van començar a assistir, per conèixer-la, per veure què era allò, personalitats com, per exemple, el Manel Fraga, en Sasha Distel, va estar també allà, va estar també en Dalí amb la seva senyora en gala, inclús existeix la història que van estar fins i tot els marquesos de Villaverde, van estar allà amb aquesta bodega. Bé, el Gilbert sempre actuava, com he dit, en frac, tupé, molt elegant i amb molta gràcia. Llavors sí que s'establia una relació amb el públic, però una relació, ja et dic, de màxim respecte entre ell i el públic, i a més un respecte que això s'extenia a tots els presents en allà. El sistema de pagament de les funcions i tal era per les consumicions que es feien allà, hi havia unes tauletes i tu demanaves i et portaven i feies la consumició i pagaves la consumició. Bé, llavors ell, 1971, al final ja en unes d'aquestes actuacions l'home no es va trobar bé, el va plegar, diguem, d'actuar, el van acompanyar a casa seva i al poc temps aquest senyor, als pocs dies, va morir. Però ja el senyor aquest era gran. I va deixar un gran record. Jo el vaig veure, el vaig arribar a conèixer, veure-lo actuar, i us puc dir que tenia una gràcia molt especial. Era un home que et feia riure i era un home que inclús, jo el recordo, puc dir amb simpatia, com suposo que algunes de les persones que m'estaran veient ho considerin.
Bé, aleshores, apareix una altra persona també que va estar encisadora de cara al públic, que era la Mari Alda. La Mari Alda també era molt sèria, jo recordo que era molt sèria, cantava, però potser una de les gràcies que tenia és que no l'havia vist riure mai. Bueno, i aleshores aquesta dona també atraia al públic. Hi havia altres artistes que no eren ni el Gran Gilbert, eren de Marialda, que també actuaven, però aquests ja eren una mica més de teloneros, com vulgarment es diu. Bé, aleshores, aquí ho tenim, sí. La Marialda és curiós perquè va participar en una pel·lícula que va fer Albert Langa, de molt d'èxit, que la va fer amb la primera vegada que va actuar en cine, el Casto Cendra, Cassen, i la pel·lícula es va dir Plácido. I aquesta pel·lícula, ja sabeu que pràcticament es va rodar tota íntegrament a Manresa, es va entrar rodant allà, i aquesta senyora representava el paper de la germana d'un dentista que vivia en un edifici determinat i tal, i era la Mari Alda. També el Manuel Summers va agafar, i també amb el Gran Gilbert, li va fer protagonista d'una pel·lícula, va interpretar una pel·lícula que es deia Juguetes Rotos, que està protagonitzada per el Gran Gilbert. Suposo que el Juguetes Rotos ja jo no l'he vist a la pel·lícula, però per el nom suposo que de versar allà amb el final d'una vida d'un home dedicat a la faràndula, etc. Bé, la bodega va tancar, després de tot això, 1980 van continuar les actuacions, llavors ja es cobrava un preu concretament que era 150 pessetes als jubilats, 100 pessetes als jubilats, 150 als estudiants i 200 al públic en general. Bé, aleshores amb això ja entrava també una consumició i tal. Llavors ja, a 1998, ja de capa caiguda, la bodega va i es tanca. Un cop es va tancar aquesta bodega, a l'edifici, allà on hi havia aquesta bodega, era precisament, es va enderrocar. Està enderrocat, no existeix. I això va ser el 2002. I aquesta és van haver moltes firmes. Es van fer potser unes 800 firmes, recollint-les entre elles en Carles Flavià, el Joan va firmar perquè no desaparegués la bodega Bohèmia, el Poloski, per exemple, el Gurruchaga, tots aquests van ser dels que van firmar, però evidentment la bodega va desaparèixer. I tots els que l'hem viscut i tots els que hem vist, ens queda el gran record de la bodega Bohèmia, jo diria que més que el gran record és un carinyós record del que era la bodega Bohèmia. I amb això ja més o menys els he explicat el que jo he viscut, realment.